Aquest 2022, ja fa un quart de segle que la companyia Espardenya Teatre va crear-se per omplir els escenaris de Calldetenes i bona part de la comarca d'Osona. 25 anys de cultura i produccions amateurs que han donat moltes històries, anècdotes, alegries i moments pel record. Ara, aquest grup de teatre ha començat els actes de celebració. Al central, una exposició al hall de l'Auditori de Calldetenes, a més d'altres ingredients molt relacionats amb el teatre. Hem anat fent obres, moltes obres, moltes hores d'assaig, perquè ens hi dediquem bastant, procurem, ho fem a deshores sempre, perquè com que tots treballem, però bueno, ho disfrutem i dediquem molt temps. I el resultat és que gràcies a això doncs, ens ve a veure tot el poble, molta gent. Fem una actuació, ens venen a veure 600 persones, que en un poble de 2.500 habitants és un disbarat, està molt bé. I esclar, gràcies a ells doncs, fa que nosaltres estiguem valents i que anem fent coses i que estiguem animats a continuar amb moltes ganes. Des de l'Espardenya expressen que des dels inicis la rebuda al poble ha estat magnífica i des de la creació de Trencaclosques, la divisió infantil de la companyia, la passió pel teatre no ha parat de créixer. A més d'això, amb un planter de nens i nenes a qui agrada el teatre, el futur està garantit. El que sí, ara hi ha bona cantera, hi ha un bon equip, hi ha gent jove i alguns ja estem jubilats, però això del teatre, com que no té edat, tants hi volen, i déu-n'hi-do de la gent que va pujant, i del trencaclosques, sempre n'hi ha uns quants que es van introduint en el grup dels grans. No? Per tant, jo crec que de moment la cosa pinta bé, almenys ho veig així. Per fer encara més grossa la celebració, la companyia Espardenya Teatre ha proposat a tots els ciutadans de Calldetenes que votin quina obra volen tornar a veure. El grup ha repartit paperetes amb una tria de 10 obres que ja s'han estrenat a Calldetenes perquè sigui el públic el que esculli l'obra central de la celebració del 25è aniversari. Entre tots els votants sortejaran un sopar al restaurant del Mas Albareda. L'obra de la Festa Major, totes aquestes que n'hi ha aquí, nosaltres n'hem seleccionat 10, que la gent vindrà aquí i amb aquesta butlleta votaran l'obra que volen que fem per la Festa Major. Per tant, la que la gent ens digui, de les 10 que hem proposat, serà la que farem per la Festa Major. També tenim previst el pregó de la Festa Major, per celebrar l'aniversari. Ja l'havíem fet altres vegades, però ara feia anys que no. I llavors, lògicament, recuperar els pastorets. Esperem que aquest any la pandèmia ens ho deixi fer. I amb tot aquest ambient, ja ho veieu, d'amistat, una arrossada no hi podrà faltar. La construcció del Teatre Auditori de Calldetenes va donar ales a la companyia, que espera poder-hi continuar portant obres durant molts més anys.